Hola, em dic Nahuel Serrà i vinc a presentar el meu projecte Mapu Walls. Mapu en idioma maputxe vol dir terra i walls en anglès vol dir murs, així que quedaria murs de la terra. Per al Festival Niu havia pensat fer un mural, en aquest cas seria sobre superfície a plafó, no seria sobre una paret, però vindria a ser una obra de gran tamany, on volia parlar una miqueta de les aus autòctones de la zona, relacionat una miqueta amb la temàtica del festival, no? El meu estil, home, és una miqueta difícil de definir, però sí que és veritat que sempre m'ha agradat molt pintar animals i vegetació i tot el que té a veure una miqueta amb naturalesa. Buscant una miqueta un caire realista, però donant-li un toc de color bastant setinat que li dona a l'obra una miqueta més de personalitat i de força, no? Bé, jo des de petit sempre m'ha agradat molt dibuixar, al principi la pintura ho tenia més apartat i després a poc vaig anar investigant, vaig fer amistats que em van portar al món del grafiti i després em vaig donar compte que el que podia realment fer era fusionar el que realment m'agradava amb el món del grafiti. Llavors vaig arribar al muralisme i em vaig enterar que feien justament una formació a l'Escola d'Arts d'Olot i cap allà vaig anar i ja vaig anar seguint i vaig anar pintant diversos murals. Hi ha un argentí que em sembla molt bo, que és en Martín Ron, que té un realisme bastant potent. També hi ha en Cobreira és un muralista brasiler que fa servir colors molt potents, molt brillants i els fusiona d'una manera que em sembla superinteressant. Un mestre Hokusai, per exemple, que era de l'època Edo japonesa, i en Toulouse-Lautrec, un altre dels grans artistes que tinc allà que m'encanten, i la meva tieta, l'Erika Seniger, que ella va ser una de les que em va propulsar una miqueta, no?, en el món de l'art i que em va ensenyar al principi de tot les bases del dibuix. L'objectiu principal del projecte Mapu Walls seria plasmar l'essència de cada lloc que jo visito en un mural, perquè així cada persona que després passi per allà pugui observar-ho i pugui nutrir-se de l'essència de cada lloc. Crec que és molt important el món del muralisme perquè és una branca de l'art que no és només per un públic concret, arriba més al carrer, arriba més als barris, sobretot a zones que poder són més pobres. Llavors, fer un mural és algo més per la gent i normalment fet per la pròpia gent del poble, donar una miqueta d'alegria en les parets que normalment són tan grises a les ciutats i en els pobles. Soc en Nahuel Serrà i em podreu trobar el 7 de juny al Festival Niu. Allà us esperem.